Benvinguts a un nou videotutorial de LibreOffice Calc. Fins ara ja havíem vist certes funcions per fer càlculs, havíem vist operacions aritmètiques, hem vist funcions lògiques i hem vist també combinació de funcions lògiques amb operacions aritmètiques. La combinació podria ser un sumar sí, un comptar sí. Ara veurem la funció més important de funcions de cerca i referència, que és la funció buscar V o en català consult V. En aquest exemple tenim certes matèries que s'han cursat amb una nota. Això podria ser un institut on tenim diversos alumnes i de cadascun dels alumnes tot un llistat de notes segons la matèria, segons el mòdul, segons l'assignatura, com li vulguem dir. I per altra banda tenim una taula de referència on estan totes les notes possibles de l'1 al 10 i totes les qualificacions en format de text. El que volem posar aquí és a quina nota equival el 2, quina nota equival el 8 o quina nota equival el 9. Com podem veure aquí, el 2 equival a molt deficient, per tant aquí escriuríem molt deficient. Com es fa això de forma automàtica? Doncs utilitzant la funció buscar V o consulta V. Per veure com ho podrem fer, el primer que hem de saber és quina és la funció a utilitzar i quina és la sintaxi que necessitem. La funció consult V o buscar V, primer de tot hem de posar l'igual, després el nom de la funció i entre parèntesis els arguments que necessita. En aquest cas necessita un criteri de cerca, una matriu, un índex i opcionalment un ordre. Què seria cada cosa? El criteri de cerca seria aquell valor que volem buscar en un conjunt de valors donat, que podria ser una matriu o que podria ser diverses columnes. La matriu, com hem dit abans, és la referència, és totes les dades on estan incloses aquella que estem buscant. L'índex seria el número de la columna d'aquella matriu que conté totes les dades que hem dit abans. I els criteris d'ordenació doncs, és, com dèiem, un paràmetre opcional que indica això, si la primera columna de la matriu està ordenada o si no està ordenada. Com utilitzar aquesta funció? Doncs aquí, a la qualificació, com dèiem, hem de saber, segons el número que tenim aquí de nota, quina nota és d'aquest llistat i, segons el número que trobem, si trobem aquí el 9, doncs obtenim el sobresalient. L'excel·lent podria ser. Doncs aquí posaríem excel·lent. Com ho fem? Segons la sintaxi, aquí ens indica que hem de posar el nom de la funció, castellà buscar V, en català consult V. El criteri de cerca, què és el que estem buscant? Doncs estem buscant aquesta nota que ha tret en matemàtiques, per exemple. Hem de seleccionar la cel·la on està aquesta nota. Segon argument, què ens en demana? La matriu, que vol dir la taula on estan totes les dades, la que estem buscant i altres. On està aquesta taula on busquem el 9 com a nota? Doncs està en tota aquesta taula d'aquí, que són tots aquests valors d'aquí. A la primera columna és on ha d'estar el valor que estem cercant, que seria aquesta nota d'aquí. Si veieu, correspon nota amb nota. Què seria el que hem de posar després? Doncs, una vegada hem trobat a la primera columna, a la columna número 1, el valor que estem buscant de la nota, hem d'obtenir l'equivalent en la qualificació. Per tant, en quina columna està la nota? A la columna 1, ja l'hem trobat. En quina columna està la qualificació que posarem una vegada trobem la nota? Doncs està a la columna número 2. Per tant, hauríem de posar el 2. Tanquem parèntesi, doncs el darrer argument és opcional, per aquest primer exemple no serveix, no cal que indiquem. I veiem que aquí ens ha posat excel·lent. Què vol dir? Doncs que la nota 9 correspon a un excel·lent. Si busquem manualment en aquest llistat, en aquesta taula, en aquesta matriu, veiem que la nota 9
equival a excel·lent i la nota 10 equival a excel·lent. Si això ho posem per tots els valors, veiem que la nota 5 correspon a suficient. La nota 5 és un suficient. Què seria la nota 7 i 8 un notable? Doncs si veiem aquí si tenim un 7 o un 8, correspon a notable. I així el que hem agafat és la nota que tenim i l'equivalència a la qualificació en format text. Amb això donem per vist la funció de consulta i si teniu qualsevol dubte podeu enviar un correu electrònic o posar el vostre comentari a la nostra plataforma. Ens veiem al proper vídeo.